Aquí estem de bon de matí en el pont de Brooklyn. Hem vengut a les 8 de matí, tenim que venir a les 7, però no s'han retrasat, no s'han despertat un poc tard. Estem massa cansats i estem aquí fent fotos, ja que el pont està molt més despejat. I estem fent una sessió de fotos, sabent com queden i tal. Les vistes són espectaculars perquè just davant està el pont de Manhattan, se veu super despejat amb el skyline. Y bueno, aquí empieza la rutina para los neoyorquinos. Y bueno, ya se comienza a notar el ajetreo de ple de matí. I és que res, ja anirem gravant. Cariño, ¿qué tal esas fotos? La puta ama. Es la puta ama. I és que és vera. Bueno, ja anem ara a fer una sessió per Dumbo i anirem gravant. Y hoy es día de compritas. Pero no me grabes a mí, graba a mí. Bueno, estem a aules de Jersey Garden. Avui tocava. Ja està. Així que, bueno, anem a veure quines ofertes tenen, tal, a menys si trobem alguna cosa. I, bueno, avui de matí hem anat a fer les fotos en el pont de Brooklyn, com heu vist. Després hem agafat el bus, que és el terminal, fins aquí. Són 45 minuts de trajecte. I, bueno, ara tenim fins... A quina hora és? Espera un segon. Són les 10 i 10, pues, fins les 4 o les 5, per almenys si trobem alguna cosa. I res, la gent, com veus, ve amb les maletes buides per omplir-les, o sigui, arrotllat. És que res, anem a veure si trobem alguna cosa. Bueno, acabant de sortir ara d'abans, per ara hem comprat Puma, i abans, si no s'ha sortit, superbé de preu, Tali? Sí. Abans no s'han gastat 114 dòlars i han agafat dues Vans Old School i 3 camisetes. que les Old School a Espanya te costen 80-90 euros. 85 euros normal. Així és que estan superbé de preu. I res, anem a seguir a menys que pillem un massa. Ara hem fet un break per dinar. Com veus, tenim poc menjar. No bastarà. No crec que basti. I això és el carrito que duim per ara. No, per ara això no ho veurà més. Jo ja... La veritat és que se nos ha anat un pot de setmanes i encara queda un parell de temps. Saps que sí, Laura? No perdem l'esperança. Així és que res, en arribar a l'hotel i tal, mostrarem tots els tickets i totes les bosses perquè farà por. Farem recuento. Que res, bon profit. Anem a veure el que hem comprat. Això, el que hem comprat. I aquesta motxilla, però que no. I la bossa van planes. Que la rompes, que eso nos ha costado solo 30 dólares. No, el que rompre és el frisbol. Però veus, això va tot ple. Gallumbos, importante. Gallumbos. No hay más de esos. ¿Los habéis comprado? No, no os habéis mira. comprado. Aquí más de Jumbo. Mira, enseñas este, Oscar. ¿Eso dónde están? Están a mate puesto. Aquí. ¡Jesus! Bueno, hi ha de tot, També s'ha comprat un altre, una Iridium, Saca los tickets. una espuma... Que la saca per ser-la un parguet. Bueno, sí, ara traurem els tickets i farem el vídeo dels tickets. Recuento. El recuento final. Hay que hacer un recuento de todo lo que hay aquí. Bueno, recuento per damunt. Per damunt. Hay que repartir todo. Hay que repartir. A ver, venga, estos van. Estos Venga. para nosotros. Ara traurem els tickets, ordenarem tot això i farem el vídeo. Bueno, i de... Estos són els tickets.
Compares? Es una ruina. Això és un tiquet, eh? Mío, hay Cariño, tu esto y esto. normalment gastes el doble. Esto, ya está, todo esto Y el mono. Ah, mira. es tuyo. I el mono. El mono. Mira, un altre Mono, tiquet bueno, per allà. 30 euros. Mare meva. Quin desastre. Quin desastre, quin desastre. Bueno, hem anat a sopar en Five Guys i ara estem a una terrassa davant de l'Empire State. La terrassa és espectacular. Hem vengut aquí per prendre alguna cosa i la veritat que és preciós. Mira quines mini habitacions. La terrassa és espectacular. Nos fotran un palo, eso sí, i més de lo que hem gastat avui no nos convendria, però ja que estem aquí tenim que aprofitar.